Vosaltres sabeu que hi ha en el cor de tots els infants que us esperen divisions i ambigüitats dels sistemes de poder. Sabem que vosaltres, que sou sants, amb veritable caritat cristiana, que és el vostre estil, ens doneu un exemple a tots i a totes. El vostre testimoni ens toca el cor. Torneu al vostre palau, el de la plana de Nínive. Representants del poble de Tona, us lliurarem les claus que obren totes les portes de totes les cases de Tona, siguin grans o petites, siguin noves o velles, siguin del nucli urbà o de pagès.